Del fons d'aquesta terra nua i àrida sorgeix Micenes. La fortalesa s'aixeca sobre un penyal segur i imponent. Les ruïnes que tenim davant són el testimoni més ampli del trist final que li va tocar patir a aquesta ciutat i a tota la civilització micènica. Vet aquí la ciutadella fortificada dominada pel Palau Reial. Dins d'aquests murs defensius vivia una polis no tan sols dedicada a la guerra, sinó també al treball, formada per cases privades, botigues i tallers. Els micènics, com ja hem dit, no eren únicament guerrers i saquejadors, eren també mariners, mercaders, artesans, interessats per les específiques produccions artístiques, entre les quals destaquen les peces d'ivori, com ara aquestes figuretes, aquest magnífic vas de cristall de roca del segle XVI abans de Crist. Però tornem a la dura realitat. Per poder suportar llargs setges, les ciutats construïen obres arquitectòniques que els permetien accedir al bé més preuat, l'aigua. L'Argòlida és una regió seca i pelada, però és rica en aigües subterrànies, de manera que els laboriosos micènics van excavar galeries a les entranyes de la terra fins a la font Perseia, gran reserva d'aigua de tota la ciutat. A Micenes estava molt arrelat el culte als morts. Aquesta serena vall a l'exterior de la ciutadella és una necròpoli amb tombes imponents escampades per tot arreu. Són molt particulars les de tipus tolos, circulars i amb cúpules soterrades, construïdes a partir del segle XV abans de Crist. Aquí descansen els sobirans micènics i les seves famílies. Aquestes tombes porten el nom dels cèlebres personatges de la Ilíada i de les tragèdies gregues, Clitemnestra, Egist, Atreu, etc. Són segurament atribucions del tot arbitràries que barregen la interpretació de les troballes arqueològiques amb les fantasies de la literatura. Però fins i tot a nosaltres, arqueòlegs de l'edat moderna, ens resulta difícil de fugir la suggestió d'aquestes atribucions arbitràries. La mateixa severitat d'aquestes pedres evoca els drames posats en escena per Èsquil. Tornem, doncs, a fullejar el nostre Agamèmnon. D'Atreu coneixem les gestes funestes, l'horrible banquet i la maledicció sobre la seva nissaga. De Clitemnestra, dona d'Agamèmnon, sabem que odiava el seu marit. Vet aquí ara el que sabem d'Egist. Mentre Agamèmnon guiava valerosament els aqueus contra els troians, la infidel Clitemnestra vivia en concubinatge amb Egist. Aquest, enemic declarat dels Atrides, era fill de Tiestes, l'invocador de la maledicció. Durant els 10 anys d'absència del seu palau, Agamèmnon va ser objecte de les trames i els ressentiments de la parella adúltera. Havent après per Homer que Agamèmnon, a diferència d'Egist i de Clitemnestra, havia estat sepultat a l'interior de la ciutat de Micenes, un arqueòleg aficionat es va decidir a excavar allò que després s'anomenaria el cercle tombal A. Confiant en Homer, que havia descrit Micenes rica en or, Heinrich Schliemann, l'arqueòleg que va descobrir també Troia, va treure a la llum copes, vasos i sobretot màscares funeràries d'or. Trobant-se davant d'aquest rostre regi i sever, Schliemann va creure que es tractava de l'efígie d'Agamèmnon. La ciència, però, ens assegura que la màscara data d'un període anterior al gran rei micènic i a la guerra de Troia. Fins i tot a nosaltres, tanmateix, ens agradaria veure en aquella cara el cèlebre cabdill. Estem tan corpresos per la seva figura que, visitant les restes de la ciutat de Micenes, no podem evitar repassar la seva tragèdia i imaginar-nos-la amb nosaltres. Endinsem-nos així a la ciutadella fortificada de Micenes. Per accedir-hi, franquegem l'única porta transitable, la Porta dels Lleons. El triangle de descàrrega que culmina l'arquitrau de la porta està ocupat per l'escultura monumental més antiga d'Europa. 2 lleons, drets l'un davant de l'altre, recolzen les urpes en una columna i donen nom al famós accés a Micenes. La porta està formada per 4 blocs monolítics, 2 estípits més un arquitrau i una llinda de més de 20 tones de pes.
Deixem-nos portar, doncs, per la fantasia i, seguint les paraules d'Èsquil, imaginem-nos Agamèmnon entrant triomfant a la ciutat, pujant per aquesta escalinata que mena al palau. L'espera la infidel Clitemnestra, que el rep amb aquestes paraules. Sobre la nua terra no posis, oh rei, el teu peu, el peu que ha trepitjat Troia destruïda. Donzelles, per què dubteu? No us he ordenat que estenguéssiu estores sobre el seu camí? Vull que sota el seu peu floreixi un camí de roses porpres que el guiïn directament a casa seva. Paraules hipòcrites i enganyoses, les de Clitemnestra. Aquí, al lloc on s'aixecava el palau reial de Micenes, del qual gairebé no queda res, va parar una trampa fatal a Agamèmnon, juntament amb el seu amant, Egist. La tradició narra que els dos amants van apunyalar fins a la mort el valerós rei. Definitivament desada la tragèdia al sarró, recuperem el rigor de l'arqueologia. El palau micènic, molt diferent del delicat i refinat palau cretenc, es caracteritzava pel Mègaron, una cambra rectangular que faria fortuna a l'Hèlade i del qual derivaria després la planta del temple clàssic. Estava subdividit en 3 parts, que també eren rectangulars, i feia 21 metres i 11 centímetres de llarg per 11 metres i 50 centímetres d'ample. S'accedia al Mègaron per un pòrtic amb 2 columnes inantis i un paviment de lloses de guix, anomenat Pròciron. El seguia un petit espai anomenat Pròdomos, que feia d'antesala i estava tancat per una porta de fusta. Fem un pas enrere i imaginem-nos que entrem al Mègaron passant pel Pròdomos fins a arribar al Domos, la cambra més important de tot el complex. El Domos feia 12 metres i 96 centímetres de llarg per 11 metres i 50 centímetres d'ample. Al bell mig del Domos hi havia una gran llar de foc, circular i fixa, al voltant de la qual es disposava tot. La base de la llar, de prop de 4 metres de diàmetre, estava enguixada i decorada. Al voltant de la llar de foc s'erigien 4 columnes de fusta de 4 metres i 60 centímetres que aguantaven la teulada. Com a totes les sales reials micèniques, al Mègaron se situava l'emblema del poder monàrquic, el tron del rei. I on hi ha un rei, hi ha un exèrcit. Vet aquí els temuts soldats micènics. En aquest vas dels guerrers trobat a Micenes podem observar la imatge més autèntica que ens n'ha arribat. Aquests soldats porten una cuirassa de bronze i un elm de cuir cobert per ullals de porc senglar. Són els soldats aqueus ideals personificats per Aquil·les, l'heroi del taló vulnerable, alt, de cabells llargs i rossos, impulsiu, generós i apassionat. I tanmateix també els va arribar a l'hora baixa quan van topar amb uns soldats i unes armes menys nobles, si es vol, però, sens dubte, més eficaços. Així doncs, si la refinada civilització minoica va ser destruïda per la força natural d'un volcà, la micènica, més tosca i tradicional, va ser doblegada pel progrés tecnològic. Les armes de ferro dels doris, població procedent del nord, aviat van esmussar el bronze aqueu per suplantar-lo definitivament. Amb els micènics acabava tot una era, la del bronze. De les seves cendres naixeran els hel·lens, que tant aportaran al desenvolupament de la civilització.